El verdader art social és fer obres en lloc que tothom les pot veure, i per això l'obra gran m'agrada fer-la, perquè vol dir fer obra en lloc que tothom la pot disfrutar. I per tant l'obra pública és la que verdaderament a mi m'agrada. Forma 212 va ser la primera escultura abstracta instal·lada en un indret públic de Barcelona. Tanmateix, per la seva situació allunyada del centre de la ciutat i en un indret recòndit, Forma 212 ni va tenir l'impacte ni va provocar les sorolloses polèmiques que 3 anys més tard causaria a Vocació Marinera, al barri de la Barceloneta. En ser concebuda per recolzar-se directament sobre terra, sense base ni pedestal, la peça realitzada en bronze introduïa un nou concepte d'escultura monumental i avançava el debat que, més de 30 anys després, s'originaria a l'entorn de la pèrdua del pedestal. Allà on veig els Subirachs amb propostes més potents visualment o que més t'impacten és amb l'obra monumental, perquè és allà on hi ha condensada tota la seva energia i la seva aportació creativa. A Catedral, dues planxes serveixen de suport a un creixement d'esveltes agulles que creen un espai i equilibren la superfície de les planxes. Per mitjà de la forma pura, l'artista va tractar d'allunyar l'escultura de tota anècdota, d'accentuar els volums, els espais i els ritmes, d'aconseguir la qualitat de la matèria amb tota la seva brutalitat. En poc més de 30 anys, l'escultor rep el primer encàrrec d'envergadura, la decoració escultòrica del Santuari de la Virgen del Camino a León, on realitza en bronze les 13 monumentals figures de la façana d'un vigorós expressionisme. Aquest conjunt monumental, culminació de l'etapa expressionista de l'escultor, ha estat considerat una fita en la renovació artística espanyola del segle XX. L'any 1959, Subirachs realitza en col·laboració amb el ceramista Antoni Comella un mural de gres per a la façana de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona. A l'esmentat relleu, únic element ornamental de l'edifici, hi representa les taules de la llei, incorporant amb xifres romanes els números que encapçalen el text jurídic de Moisès, tema emblemàtic i molt adient per a l'edifici que decora. A més del joc positiu-negatiu, tècnica que posteriorment repetirà sovint, es tracta d'una de les primeres utilitzacions per part de Subirachs de signes de comunicació, en aquest cas xifres, elements que juntament amb les lletres ha incorporat en moltes ocasions. A la creu de Sant Miquel de Montserrat, la falca adopta la forma d'una creu. També representa una creu al monument que, després de les tràgiques inundacions del 1962, va ser erigit a Rubí en record de les víctimes del Vallès. En diverses obres, les formes acoplades són piramidals, com en l'homenatge a Barcelona, amb un clar domini de la verticalitat i on apareix també una representació simbòlica de l'escut de la ciutat. Les piràmides també protagonitzen el monument erigit el 1968 a Mèxic amb motiu dels Jocs Olímpics. No, però jo crec que està molt bé, perquè en aquest moment de trencar en convencions pots aprofitar del passat tot el que serveix, però el que les noves tecnologies i els nous materials et siguin útils, és lícit que l'artista ho faci. I el formigó ha donat unes grans possibilitats, doncs les hem d'aprofitar. Una dècada més tard, recupera el tema de les falques en el monument a l'Hospitalet de Llobregat, on 4 falques pintades de vermell simbolitzen l'emblema heràldic de Catalunya. I, novament, en l'obra Els pilars del cel, realitzada el 1987 a Seül, Corea del Sud, també en ocasió dels Jocs Olímpics. Potser el difícil és això, encertar en la proporció. Si són massa grans, són un monstre. Clar. I si són massa petites, són ridícules. És a dir, el que cal és proporcionar-les en l'entorn. El monument dedicat a l'inventor del submarí Tineo, Narcís Monturiol, inaugurat el 1963.
Una estructura de formigó de textura minuciosament treballada forma una concavitat on s'allotja una reproducció a escala del submarí. Amb la incorporació d'aquest element realista, com si fos un collage que contrasta i singularitza l'objecte de l'homenatge, l'obra anunciava l'etapa denominada de la nova realitat figurada. A la mesura de l'espai-temps, una figura femenina nua i en negatiu esdevé arquitectura en associar-se a una columna de base quadrada i dividida en 16 cubs numerats, com una al·lusió a la mesura de l'espai. No en va, la figura té la proporció del clàssic cànon perfecte i, per al·ludir al pas del temps, el rostre s'ha convertit en l'esfera d'un rellotge. Les esferes, element freqüent en l'obra de l'artista, tenen un gran protagonisme a l'escultura Autovia, en la qual diverses boles penetren en una estructura de formigó formant un camí que suggereix el món de l'automoció. A l'escultura Planeta, l'esfera és una inequívoca al·lusió al nom de l'empresa patrocinadora de l'obra. Tant els temes del Renaixement i del Barroc, com les referències al món hel·lenístic i romà, són recuperats per Subirachs amb més ironia que nostàlgia. A l'obra titulada Príap, divinitat grega que simbolitza l'instint sexual, l'obelisc fàl·lic esdevé el protagonista. Mentre que amb l'obra jònica l'escultor gosa fins i tot inventar una nova figura mitològica, transformant en columna una figura femenina. Entre l'obra pública de Subirachs destaquen amb llum pròpia els monuments carregats de simbologia nacionalista i, per tant, amb un caràcter més marcadament ideològic i commemoratiu. L'any 1982 s'erigia a Cervera el monument al redreçament de la Generalitat de Catalunya. La capital de la Segarra rememorava amb aquest monument la històrica assemblea que l'any 1359 van celebrar les Corts Catalanes presidides pel rei Pere III el Cerimoniós i on es va decidir la creació de la màxima institució catalana. Perquè fos fàcil d'entendre, l'escultor sintetitzà una idea a partir de la qual va crear una obra d'imponent presència. El monument és constituït per quatre columnes de formigó, treballades i texturades a la manera habitual de Subirachs, que simbolitzen les quatre barres catalanes en un impuls ascendent per donar la sensació de redreçament. El monument a Manresa és com una al·legoria de l'escut de la capital del Bages. Representa les barres catalanes en quatre peces de formigó, com columnes escairades, que es perllonguen a terra formant la creu de Sant Jordi. Quan el 1990 Subirachs va rebre l'encàrrec de realitzar el monument al mil·lenari de Catalunya per a la ciutat de Tarragona, l'escultor optà per rescatar una idea de l'etapa denominada de les penetracions. És difícil per un escultor o inclús un pintor de projectar una obra a petita escala i de realitzar-la a una altra dimensió que de vegades les proporcions ja no corresponen. I això no passa mai amb les obres d'en Subirachs. Aprofitar l'ocasió per realitzar en grans dimensions el tema d'una obra que el 1963 havia titulat Horitzontal Vertical. Amb la intenció de plasmar la idea del pas del temps, representar les dues primeres formes creades per l'home, el dolmen i el menhir. Amb dos elements simbòlics, un bloc horitzontal de basalt i una peça vertical de bronze, tenen com a basament una sòlida estructura de formigó que evoca la solidesa del país, tot remarcant el contrast entre actualitat i perennitat. A la ciutat de Girona, l'any 1986, s'inaugurà una escultura que Subirachs denomina l'arquitecte.
La peça commemora el 600 aniversari de les reunions que els mestres d'obra van fer per decidir la solució arquitectònica que es donaria a la construcció de la catedral, que esdevindria el temple amb la nau més ampla fins aleshores. És una obra que sintetitza estils d'èpoques anteriors de l'escultor: expressionisme, abstracció i nova figuració. A més de fets històrics i símbols d'identitat, també han estat homenatjats amb monuments commemoratius esculpits per Subirachs, personatges destacats de la història i de la cultura catalanes. Amb diversitat de formes, l'artista tracta de transmetre el sentiment col·lectiu sintetitzant el significat d'un fet o d'un personatge d'especial relleu històric. Una diversitat lògica, ja que cap monument no pot ser igual a un altre. És massa precís el que l'espectador n'espera en cada lloc i en cada circumstància. En la seva revisió de cultures pretèrites, l'escultor inclou la reinterpretació del tema eqüestre, que anirà reprenent amb certes variants al llarg de la seva trajectòria. Tanmateix, des que el 1968 tractà el tema per primera vegada, en cap de les obres eqüestres no havia inclòs la figura del cavaller fins que va realitzar el monument dedicat al comte Borrell II. El tractament formal del monument sintetitza, en certa manera, les característiques de tota la plàstica subirachiana: el joc del positiu i el negatiu, el contrast entre superfícies llises i rugoses. És un monument molt arquitectònic, neoexpressionista, abstracte i concret alhora, de majestuosa presència, i que el seu autor va descriure com la primera estàtua eqüestre postmoderna. Subirachs sempre ha manifestat que, per manca de recursos, de ben jove, va haver de renunciar a la seva aspiració de fer estudis d'arquitectura. Aquesta frustrada vocació aflora constantment, tant en la seva concepció de les formes i dels espais, com en moltes de les estructures que adopta. Esmentem, per exemple, l'escala, com un dels elements arquitectònics que ha utilitzat, dotant-lo d'un profund contingut simbòlic. En el monument a Ramon Llull, el pensament del filòsof medieval és representat al·legòricament per l'escala de l'enteniment, que Llull ideà amb la finalitat d'explicar els diferents subjectes de la creació. Pedra, flama, planta, bèstia, home, cel, àngel, Déu. 9 peces formen una graonada que va obrint-se de manera helicoïdal per acabar en un cub perfecte que representa Déu. Ramon Llull sempre tot ho dibuixava, les seves idees les dibuixava, i va fer aquella escala de la creació, dels sers de la creació, que jo vaig voler representar d'una manera tridimensional, també en formigó, en la muntanya de Montserrat. En el monument a Francesc Macià, inaugurat a Barcelona el desembre de 1991, mentre la base simbolitza la història de Catalunya, l'escala invertida amb el final inacabat suggereix que el país segueix construint-se dia a dia, avançant graó a graó cap al seu futur. La seva obra pública, la seva obra monumental, que és extraordinàriament present a les nostres ciutats, al nostre país i fora, i per tant jo crec que aquesta, d'una banda, aquest eclecticisme i estil, i de l'altra la seva aportació pública monumental en els nostres espais, fan de Subirachs un dels escultors amb més transcendència i més pes tota la segona meitat del segle XX, inicis del XXI. Un altre gènere que també ha abordat l'escultor és el retrat, tractant de copsar la fesomia de cada personatge, però, sobretot, tractant de destacar els trets més singulars de la seva personalitat. L'escultor modela els rostres amb factura expressionista. Destaquen dins aquest gènere els retrats que hi ha al pati dels Tarongers del Palau de la Generalitat de Catalunya, dels quatre presidents que, des de 1931
i fins a les primeres eleccions autonòmiques celebrades a la postguerra van presidir la Generalitat de Catalunya. El tema jordià és recurrent en l'obra de Subirachs, però cal remarcar que en abordar-lo sempre ha tractat de distanciar-se del caràcter folclòric del símbol, evitant representacions tòpiques. Un exemple del propòsit d'universalitzar el personatge és el mural que realitzà per decorar la lògia que comunica el pati dels tarongers del Palau de la Generalitat amb el pont neogòtic d'accés a la Casa dels Canonges. La imprescindible referència al Sant Patró de Catalunya que comportava l'encàrrec suggeria a l'artista la idea de fer transcendir a Sant Jordi els límits simbòlics i geogràfics habituals, de manera que, proposant una doble lectura, fusionant la llegenda cristiana del sant de Capadòcia i el mite grec del laberint de Creta. Sant Jordi Teseu venç el drac Minotaure i allibera la princesa Ariadna. L'escultor, a més, hi afegí molts elements del seu propi univers simbòlic, la presència del sol com a símbol de la llibertat i la lluna que provoca un eclipsi sobre la terra, representada en forma de laberint que simbolitza la solitud de l'home. La solitud és superada per l'amor, Ariadna, mentre la balustrada andrògina, que simbolitza l'art, es contraposa a la mort, la calavera. Com a paisatge de fons, reconeixem el perfil de la muntanya de Montserrat. En resum, des d'una perspectiva netament catalana, Subirachs va plasmar un tema d'abast universal. A la paret oposada hi ha la porta de la sagristia de la capella de Sant Jordi, esculpida en bronze pel mateix artista i que presenta el tema de les armes dels comtes reis de la Casa de Barcelona i la Creu de Sant Jordi, mentre, a segon terme, distingim la planta de la Catedral de Barcelona, suposat origen de la Creu de l'Escut. L'emblema heràldic de Catalunya apareix de manera esquemàtica, les quatre barres caient verticalment sobre unes cadenes, símbol de l'esclavitud. Les cadenes també les podem veure al relleu adossat a un dels murs de l'edifici del Parlament de Catalunya que l'Associació Catalana d'Expressos Polítics va encarregar a l'escultor en homenatge a la resistència catalana. Són obres que a mi em sembla que ajuden potser a anar creant una espècie de símbols, perquè jo crec que l'home és un animal de símbols, un animal que necessita la metàfora per crear la seva estil, la seva manera de viure, i jo m'agrada que ser un escultor de Catalunya perquè m'agradaria ser recordat com un creador de símbols del nostre país. La Porta de Sant Jordi va ser concebuda com un gran plafó que sintetitza tota la història de la Corona d'Aragó. L'escultor convertí els dos batents de la porta en un immens mural de bronze presidit per la imatge de Sant Jordi amb el drac vençut als seus peus. A la dreta del sant s'hi representa la princesa alliberada amb el perfil de la ciutat de Mallorca en temps de Jaume I al fons. En un mòdul es reprodueix plàsticament una al·lusió a l'expansió mediterrània de la corona catalano-aragonesa. I a la part superior hi ha la Creu de Sant Jordi, l'escut d'armes de Catalunya, Aragó, València i les Illes, el primitiu escut d'Aragó i el de Sicília. A la porta també s'hi recullen les tres llengües que s'usaren a la corona d'Aragó, llatí, aragonès i català.
Concretament, hi ha textos extrets de la crònica de Sant Juan de la Penya, de la crònica de Jaume I, anomenada Llibre dels Feits, i d'una carta adreçada per Jaume II al papa Climent V. La intervenció de Subiracs en el nou edifici de l'Ajuntament de Barcelona va consistir en dues parts. La façana de l'edifici més alt i el fris que corona el cos baix del nou edifici i que, fent de pont sobre el carrer de Sant Miquel, s'uneix amb l'edifici antic. La façana va ser recoberta amb plafons d'alumini amb l'escut de la ciutat en 11 variants com a tema. El fris de formigó té 46 metres de longitud i sintetitza bona part de la història de la ciutat de Barcelona. Observant-lo d'esquerra a dreta, la narració s'inicia amb la teoria aristotèlica de la matèria i la forma. Seguidament hi ha Gal·la Placídia, que simbolitza la Barcelona romana i visigoda i alhora l'activitat política de la ciutat. En un dels angles, les taules de la llei fan al·lusió a l'activitat jurídica, mentre un altre plafó recorda el període comtal amb l'origen de la llengua catalana i les armes de la ciutat, simbolitzat tot per l'empremta d'una mà que ha marcat les barres de l'escut. A continuació, apareix una vocació de Sant Miquel que dona nom a la plaça i en recorda el temple dedicat a aquest arcàngel que hi havia hagut antigament en aquell mateix emplaçament, i la creu de Santa Eulàlia, símbol de la Barcelona cristiana. La part principal del fris és format per les lletres que formen el nom de Barcelona i, enriquint la textura del fons, hi ha símbols de les lletres, les arts, la filosofia, el comerç i la indústria. Al centre del fris hi ha un cercle graduat que és l'esfera d'un rellotge rodejada per les quatre fases de la lluna. Aquesta imatge significativa del temps s'encadena amb el tema final, l'espai. De manera esquemàtica i en una visió planimètrica, apareixen figurats en un tríptic la quadrícula de l'Eixample de Cerdà, el casc antic i el port, les tres zones que caracteritzen l'estructura urbanística de Barcelona. Una altra representació al·lusiva al desenvolupament urbanístic de la ciutat comtal reapareix el mural de formigó policromat que hi ha a l'estació Diagonal del Ferrocarril Metropolità de Barcelona. Entre els conjunts més característics de l'univers temàtic subiraquià, destaquen els relleus Ariadna i Hermes. A través de la composició formada pels dos relleus, l'artista explica el seu concepte de l'home. L'ésser humà, davant la tràgica informació que la vida té un límit, es revolta i inventa l'art per defensar-se de la desesperació, un suprem esforç per lluitar amb honor en una batalla perduda per endavant.